Ai, amics meus, espera que m'encenc el cigarret. Yo soy un hombre a un cigarrillo pegado. Va bé per la salut, És el Ducados 25, que va bé per la salut. Penseu que és el cigarro del senyor Carrillo, eh? 94 anys va viure Carrillo, tios. 94 anys va viure Carrillo. Fumant Ducados 25. Té components cocaïnòmens, el Ducados. Fan dopamines, eh? No bromeixo, té cocaïna, el Ducados. El que passa que la cocaïna del Ducados és fulla de coca tractada legalment, de manera mèdicament testada i aprovada, i que no fa més mal del que pugui fer si n'abuses, o si no saps el mode d'ús. Un paquet de cigarrets no et ve en mode d'ús. El primer cop que ens en vam adonar que les coses tan senzilles com una poma, que pot fer mal una poma, o un paquet de cigarrets, o un carroll de raïm, o un quadre que has comprat als encants no venen amb manual d'instruccions? Sabeu quan ens en vam adonar d'això? Quan els ordinadors no venien amb manual d'instruccions. Ens en vam adonar que quasi que es necessita un manual d'instruccions per cada objecte que adquirim. Quasi, eh? Sí, tots els objectes poden matar. Tots els objectes poden ser una arma contundent. Tots. Bé, recordo la mare. Quan fèiem colònies a l'escola, o ens n'anàvem més d'un dia, bueno, la sortida de Sant Hilari Sacalm de sisè, no? Era de sisè, i ja jugàvem al futbol, eh? El futbol. No podia suportar el futbol, ja. I anar-me'n 3 dies a Sant Hilari? Bueno, la putada de sempre, separar-me de la mare. Tota la vida jo només vull estar a prop de la mare. Mira, la mare és que és increïble. Ja tenia jo 17 anys, quan hi havia un pot a la lleixa alta de la cuina, d'allà a Valldorets, i no sabia ben bé què eren aquelles coses granulades, què era allò? I dic, mare, què és això? I la mare, sense dubtar ni fer-ne cap cas, diu, cigrons, cigrons secs. Ah, un pot de cigrons secs. Al cap de 9 mesos o 10 mesos, aquell pot em botava per l'ull, em botava per l'ull. Dic, bueno, vaig a menjar un cigró sec. El Llorenç, el meu amic, menja patates crues. I un dia l'he vist menjar un cigró sec. I a més, amb les barreges de xutxeries, hi ha cigrons secs. El vaig a menjar un cigró sec. Encara tenia dents. Als 17 tenia dents. Les dents es perden als 40 i no les enyoris. És com un vi que t'has begut, ja te l'has begut, ara que se'l beguin els altres. Les dents s'han de perdre sempre als 40 i amb molt de dolor. Jo ho faig amb molt de dolor. Perquè el dia que les hagi perdut totes i em faci una pinyata ben lletja, comprada als xinos, me la vull comprar als xinos, ben horrorosa, que se'm caigui sempre i que faci molt mal efecte en públic, aquell dia seré feliç, tindré una nova joguina, però bona, i sé el mode d'ús, Cada dia m'ho estic pensant les bromes que farem la pinyata que em compraré als xinos, tio, als xinos. I agafo un cigró, cony, era una avellana. No va durar ni 3 hores més aquell pot, me'l vaig calar tot. I quan li vaig dir, mare, aquells cigrons tenien gust d'avellana, perdona, Oh, ho, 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 ho. Llavors jugaven al futbol. El tercer dia jugaven al Sant Hilari de Sacalm, era tot molt hidratat, tot molt verd. Em sembla que està a prop de Girona, no? O Manresa, no sé on està. Tot molt verd, molt hidratat, em sentia un misticisme de no estar amb la mare. Aquells carrers, aquelles finques, aquelles cases senyorials, aquelles unifamiliars. Vaig fer una excursió un dia i em perdia per aquells espais. Total, que un dia tots a jugar al futbol amb el profe d'anglès, que era un notes, molt maco el profe d'anglès, l'Alberto Montes. Ens en rèiem, i se'n reia de nosaltres, I llavors, a l'Alberto l'anomenàvem calvo perquè li faltava poc per quedar calvo. Als calvos no els importa ser calvos, però quan els hi falta poc, els hi dius calvo i s'enfaden.
I l'Alberto li deia, no tienes un pelo de tonto, Alberto. I llavors em punxaven la roda de la bici, un skinhead que hi havia, i l'Alberto deia, debéis repararlo, tu a repararlo, i tu no sé què. I no se'n preocupava, i a mi no em reparaven res. Ens fèiem de putades, mestres i alumnes. Ens les fèiem totes. L'escola Catalunya, i ho estic dient, l'escola Catalunya de Mirasol. És l'escola Catalunya. A Sant Hilari Sacalm, tot jugant al futbol, i jo dic, bueno, vaig a fer alguna cosa. Hi havia un iaio per allà, i dic, senyor, com se diu? Dic, parlem de la guerra, parlem de coses. No volia parlar de massa coses, i dic, parlem d'això, parlem d'allò. I llavors vam trobar un tema de conversa, a mida que m'ho anava dient, jo ho anava esborrant de la memòria, potser ho podria recuperar per hipnosi. Esborrant de la memòria, ni mirava el rellotge perquè si portava rellotge a les colònies me'n prenien. Llavors jo anava mirant de tant en tant el partit de futbol, anava veient si es cansaven o no, i al cap d'una hora i mitja van acabar. I el iaio, he après molt, li dic. I el iaio, estic contentíssim, he disfrutat molt, em va dir. Jo havia passat el temps del futbol, que no m'agrada, fent una activitat alternativa. Oh, ja venen els nazis, se m'ha apagat el cigarret. Bueno, a veure què passa. Ui, quin llullo, quin llullo.